Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. Els Mossos d'Esquadra del Berguedà han imputat a 2 veïns de Bagà un delicte contra la fauna per caçar, suposadament de manera furtiva, a la nit amb una escopeta i amb l'ajut de llums artificials, un cabirol mascle adult. Els 2 denunciants, Joan Baptista PS i Benet BC, havien mort el cabirol sense autorització i en un terreny on està totalment prohibit caçar aquest tipus d'animals. Els fets van passar la nit del 24 d'abril a les 10 de la nit, quan agents del grup rural dels Mossos d'Esquadra de Berga i 2 entitats de seguretat ciutadana de la policia autonòmica van sentir un tret per arma de foc molt a prop de la carretera C16 al seu pas pel terme municipal de Bagà. Poc després, els agents van localitzar per la zona un vehicle amb els 2 implicats. En l'escorcoll fet al vehicle, els agents van trobar un rifle monotir amb trípode i mira telescòpica, un focus halògen amb bateria, diversos precintes per caçar animals i un cabirol mascle mort per un tret d'arma de foc. El material intervingut ha quedat a disposició del jutjat de Berga. La Junta de Seguretat, que des de fa uns anys coordina el dispositiu especial per la festa de la Patum, ha decidit mantenir l'esquema i el nombre d'efectius de l'any passat. Segons ha explicat el regidor de Governació del Consistori Berguedà, Ramon Bajona, el dispositiu va donar molt bon resultat i per aquest motiu s'ha decidit repetir-lo. Durant els 5 dies que dura la Festa Gran Berguedana, que enguany s'escau entre el 21 i el 25 de maig, el desplegament d'efectius policials serà de 21 agents de la policia local i de 50 dels Mossos d'Esquadra. També es repetiran els controls d'objectes perillosos i d'alcoholèmies i drogues als accessos i sortides de la ciutat. A banda dels efectius policials, també està previst contractar els serveis de vigilants de seguretat per tal de formar el cordó que encercla els músics que animen els passacarrers o en el control d'accessos a l'empostissat que s'ha reservat a persones amb disminució física. El dispositiu es completa amb la presència de 4 furgonetes antiavalots dels Mossos d'Esquadra, 2 de les quals se situaran en punts estratègics com la plaça Viladomat o la plaça de Cal Carreres o en els accessos als concerts que se celebraran en el marc de la festa. Com l'any passat, es repetiran els controls de tinença d'objectes perillosos a les entrades de Berga, mentre que una vintena d'efectius dels Mossos d'Esquadra controlaran els accessos per fer proves d'alcoholèmia i de drogues als conductors que entrin o surtin de Berga. Aquest dispositiu, que Bajona ha qualificat de rigorós, s'allargarà fins a les 10 del matí. Les tasques de coordinació de seguretat de la Patum les assumiran la policia local de Berga i els Mossos d'Esquadra, tot i que en la Junta que ha dissenyat el dispositiu també hi ha representació de l'Ajuntament de Berga, dels centres sanitaris i d'atenció d'emergències com la Creu Roja o bombers, entitats veïnals o personal implicat en l'organització de la festa, com representants de les comparses. El centre de coordinació s'ubicarà a les dependències del cos de seguretat local. El tabaler ha portat aquest diumenge la bona notícia a tots els berguedans. Berga tindrà Patum. El tabal ha escampat el seu so característic pels carrers i places de la capital berguedana després que, minuts abans, el ple de l'Ajuntament hagués aprovat la celebració de la Patum, un acte protocolari on, a més, s'anomenen els administradors de les festes i s'atorguen els títols de patumaires i patumaires d'honor, que han estat concedits a més de 40 persones. La sala de plens va quedar atapeïda de veïns, com també la plaça de Sant Pere, on s'hi va plegar una gernació de berguedans que no es van voler perdre a la sortida del tabal des de l'Ajuntament. Amb la sortida al carrer del Tabal, Berga es prepara per a la celebració un any més de la Patum i l'ambient de festa ja és present a carrers i places. Després de la celebració del ple municipal i l'aprovació de les festes de la Patum, un any més les autoritats surten a l'Ajuntament i a peu de la plaça de Sant Pere, amb centenars de persones que s'han estat esperant impacients, sona la música de l'Àliga.
I a les 12 en punt surt de l'edifici de l'Ajuntament el tabaler i el seu tabal anunciant a tots els berguedans que la ciutat tornarà a gaudir de les festes de la Patum. Aquest any les festes de Corpus de Berga seran del 21 al 25 de maig. Com a novetats destacades, l'alcalde de Berga, Juli Gendrau, va anunciar que la Patum de Berga serà més universal que mai, tenint en compte que serà retransmesa per internet. A banda, l'Ajuntament ha volgut tenir present a les persones amb discapacitat, a les quals se'ls fa difícil accedir a la plaça de Sant Pere per poder disfrutar de les festes. Així, des de l'Ajuntament s'ha habilitat un espai des d'on aquestes persones gaudiran de la Patum. Abans de Corpus, però, hi ha tot un seguit d'actes. Del 9 al 12 de maig hi ha la celebració de la Patum del carrer de la Pietat. El dia 17 de maig es fa el concert de Patum, Memorial Ricard Quadra, amb la participació enguany de la companyia elèctrica d'Arma. El 18 de maig, els 4 fuets, que posen a prova els petards que esclataran durant els dies de la Patum. I finalment, del 21 al 25 de maig, Berga viurà amb intensitat la seva Patum. Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.